ja Catalunya és exportador de mà d'obra qualificada. A l'augment de joves residents a l'estranger l'any 2011, ja entre 15 i 34 anys, ha augmentat un 24,74%. Des de l'any 2009 fins l'any 2012, entre la franja d'edat entre 15 i 34 anys, veiem com 10.000 o més de 10.000 joves han marxat fora de Catalunya. I pensem, doncs, que és una dada molt preocupant i molt important, perquè és gent formada i gent que, en comptes de donar el seu, en aquest cas, la seva formació al nostre país, doncs l'està donant a un altre. Veiem com els països on la gent emigra són França, Alemanya, Andorra i Suïssa, majoritàriament, estem parlant de països europeus, on les condicions laborals, doncs, són millors que l'estat espanyol. I el més preocupant és que ja l'any 2011 ja vam veure que el 68% dels joves espanyols tenien intenció de marxar cap a l'estranger, però només un 32% mostrava perspectives de retorn. Per tant, hi ha un 36% que no tenien cap interès a tornar. Que en aquest país el saber no ocupa lloc de treball. Vull dir, quan més formació tens, està vist, doncs, que les taxes d'atur, doncs, també són més elevades. El 22,7% dels llocs de treball que teníem l'any 2007 s'han destruït i són difícilment es tornaran a recuperar en un període de temps curt. Aquestes dades són molt preocupants. Realment veiem com el govern, tant de Generalitat com de l'estat espanyol, s'estan desentenent del principal actiu que té el país, que són els seus joves, joves en molts casos molt formats. El model productiu del nostre país no l'acompanya. Un model productiu basat en la construcció, un model productiu basat en el turisme low cost, i on realment, doncs, tenim joves molt capacitats per poder tirar el país endavant, però el nostre empresariat no és capaç de donar aquestes oportunitats. I les polítiques que s'estan portant a terme tant pels diferents governs tampoc acompanyen gaire. I les reformes laborals no consensuades amb els sindicats tampoc ajuden, i només que fan és precaritzar les condicions laborals dels i les joves, i no tan joves, de l'estat espanyol. I això és un drama humà, un drama social, tota aquesta gent que està marxant, i per això demanem, doncs, que, sobretot a Catalunya, ara que hi ha eleccions el 25 de novembre, doncs, que s'incloguin els programes electorals dels partits polítics un pla de rescat per joves del país, perquè aquest país sense els joves no tindrà futur.